aquesta és una activitat que fem avui, és una activitat englobada dintre de totes les activitats que es fan d'ús públic en el parc i, per tant, doncs, aquelles activitats pensades perquè els visitants puguin gaudir millor de tot el que té de patrimoni el Parc del Montseny. Aleshores, en aquest cas, es tracta d'una ruta inclusiva i, a més, doncs, teatralitzada. Això el que ens permet és que aquesta activitat ajudi a gaudir a tothom i, a més, sigui pensada per qualsevol tipus de públic. Es fa sobre un itinerari que és un itinerari adaptat i que, per tant, doncs, permet el que puguin gaudir d'aquest itinerari tant el públic familiar com aquelles persones que tinguin algunes dificultats de mobilitat. I, per tant, doncs, això permet una activitat, un gaudir de la natura i fer-ho d'aquesta forma per tots els públics.